Col·lectiu Blanc i Blau Roger de Llúria. Es tracta d'un col·lectiu molt jove, fundat fa poc més de 4 anys. El van crear una colla de socis i simpatitzants del Real Club Deportiu Espanyol de Barcelona, amb la voluntat que el club amb què s'identifiquen s'impliqués d'una manera clara amb la llengua i la cultura catalanes. Diuen que no els ha estat fins ara una tasca fàcil, ja que en l'àmbit de la massa social de l'Espanyol hi ha un grup més o menys ampli que històricament ha volgut fer del club un reducte marginal d'espanyolisme polític, girat totalment d'esquena a la societat catalana, que ha aprofitat i encara aprofita el nom del club, fruit d'un moment històric, per als seus propòsits. Moltes vegades han estat víctimes de la incomprensió, tant del sector més espanyolista del club, com de grups o persones que també defensen la plenitud nacional del nostre país, però que no volen entendre com persones com ells, amb un alt nivell de consciència catalana, es poden identificar amb un club que es diu espanyol. Alhora, volen explicar que el Real Club Deportiu Espanyol de Barcelona és un club català amb 117 anys d'història, que va ser creat per estudiants catalans de la Universitat de Barcelona.